Un dels punts de l'ordre del dia del ple municipal del mes de juliol és l'aprovació del compte general de l'Ajuntament corresponent a l'exercici 2013. El consistori ha liquidat l'any passat amb un romanent de tresoreria positiu de 450.000 euros. Cal dir... El PSC ha impulsat un acord de Junta de Portaveus per promoure una reforma horària que millori la conciliació i el benestar social. Segons la formació, l'objectiu és adaptar els horaris actuals tant de la ciutadania com de les empreses i institucions a les necessitats actuals de la nova societat del coneixement i del consum. Per als socialistes, aquesta iniciativa suposa un pas més en el pla d'usos del temps que l'equip de govern va aprovar el 2011. Des de llavors, el consistori ha posat en marxa diverses mesures per afavorir la conciliació horària i l'estalvi de temps, com la finestreta única i l'ampliació dels horaris de les escoles bressol. Des del Partit dels Socialistes destaquen que cal superar l'organització horària actual del país, fruit de situacions passades ja superades, ja que provoca problemes de competitivitat amb jornades laborals massa llargues que no es tradueixen en alts nivells productius. Segons la regidora de Polítiques de Gènere, cal anar cap a un model més europeu, amb jornades laborals més compactes que permetin compatibilitzar la vida familiar i social. Per aquest motiu, la intenció de l'Ajuntament és elaborar un informe abans no s'acabi el mandat, que reculli les primeres conclusions sobre l'evolució del pacte social pels usos del temps a Terrassa. El document també ha de determinar l'ordre d'accions i mesures concretes que facin possible la transició cap a la reforma horària. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballarta, ha visitat aquest dijous part de les instal·lacions de Prodis, entitat d'iniciativa social sense ànim de lucre. Prodis Capacitat, Fundació Privada Terrassenca, Prodis, està destinada a l'assistència i la promoció integral de les persones adultes amb discapacitat intel·lectual, malaltia mental o paràlisi cerebral, legalment reconegudes, centrada prioritàriament a Terrassa i la seva comarca natural. Ballart ha pogut veure en primera persona les instal·lacions de Prodis ubicades a la plaça del Tin, al barri de Canaurell. Aquí ha pogut veure el servei de teràpia ocupacional i centre especial de treball. Posteriorment ha visitat la llar residència per a 19 persones Jaume Jornet del carrer Lleida i la nova llar residència Can Tosell per a 10 persones, acabada de reformar i pendent encara d'entrar en funcionament. Penso que és important doncs, que l'alcalde de la ciutat doncs, pugui, en aquest cas, amb una empresa tan important d'inserció laboral per persones amb discapacitat, doncs, que pugui conèixer molt bé la feina que fan des de fa molts anys. I jo penso doncs, que en uns moments complicats com els que estem, doncs, és molt, molt rellevant tota la tasca que fan en favor d'aquestes persones i, en definitiva, doncs, perquè a la ciutat de Terrassa doncs, totes les persones puguin tenir els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Tenim algun projecte important que el tenim aturat, doncs, precisament perquè no hi ha a nivell de certes administracions els recursos suficients doncs, per poder-lo tirar endavant i ens veurem doncs, en l'obligació doncs, suposo de buscar alternatives, no? Que és sobretot un projecte residencial per persones amb paràlisi cerebral. Prodis en l'actualitat atén 304 persones, ofereix un total de 377 serveis i compta amb el compromís de 122 professionals i 35 voluntaris. Ja han començat els treballs de neteja de torrents i rieres que des de fa 14 anys porta a terme la Fundació Mina. Des d'aquest dimarts es treballa a la Riera de les Arenes, en concret al tram comprès entre el pont de l'Avinguda Béjar fins a Matadepera. Com ja és habitual, aquesta activitat es porta a terme amb la col·laboració de l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió i l'Ajuntament. Fundació Mina contracta persones amb dificultats d'inserció sociolaboral per l'execució de les neteges, mitjançant l'Associació ALBA. La durada prevista per netejar aquests espais és de gairebé un mes, durant el qual un total de 5 persones es dedicaran a aquesta tasca. D'altra banda, quan aquestes neteges són dins del terme municipal de Terrassa, Ecoequip col·labora en la planificació dels treballs i realitza la gestió de les deixalles, assenyalant els punts i les formes de recollida. Amb aquesta campanya es facilita la integració sociolaboral de col·lectius desafavorits i es recupera el medi natural dels torrents. També es porta a terme una campanya de conscienciació per tal que els ciutadans respectin el medi i ajudin a mantenir aquests espais nets.
El grup municipal de Convergència i Unió considera greu el fet que des de fa 3 estius s'hagin de reparar els mateixos trams de la Rambla d'Ègara. La formació creu que la remodelació de la via ha estat un projecte mal concebut, planificat i executat. Prova d'això, segons els convergents, és el fet que diversos passos de vianants que ja es van reparar, tant a l'agost del 2012 com al mateix mes del 2013, tornin a estar en obres aquest mes de juliol i en demanen responsabilitats a l'equip de govern pel cost dels treballs. El trànsit del transport públic pels passos de vianants a l'alçada de la plaça d'Anselm Clavé i dels carrers Pau Claris, Martí Díez, Volta, Irineu i Grànius ha malmès les jambordes que s'estan reparant. L'agost passat, el grup municipal de Convergència i Unió ja va presentar un conjunt de 23 preguntes al voltant dels treballs de manteniment, el termini d'execució, el cost i les mesures en relació al desviament del trànsit a la Rambla. L'Escola Oficial d'Idiomes tanca aquest divendres els seus cursos d'estiu. Per les seves aules hauran passat aquest juliol 363 alumnes, sobretot estudiants de secundària, batxillerat i universitaris. Els alumnes d'estiu de l'Escola Oficial s'han dividit en 14 grups, la majoria 9 d'anglès i de tots els nivells. Dels 5 restants han estat 2 de francès, 2 d'alemany i un d'italià, gairebé tots de primer. Respecte a l'any passat, s'ha perdut un grup d'italià i un d'alemany arrel d'una lleugera baixada de la demanda. La d'anglès, en canvi, ha pujat una mica i fins i tot hi ha hagut llista d'espera. Aquest any l'Escola Oficial d'Idiomes ha introduït una novetat. Els cursos a partir de segon s'han dividit en 2 nivells de cara als cursos d'hivern. El que acaba i supera el nivell alt, al setembre podrà fer el curs superior. Hi ha hagut una novetat que és que en el cas de l'anglès, a partir de segon hem ofert de cada nivell, un nivell A i un nivell B. De tal manera que els que han fet el nivell B de segon, o nivell B de tercer, o nivell B de quart, al setembre es podran preinscriure directament pel nivell superior, sense haver de fer el test de nivell. Tots els cursos d'estiu de l'Escola Oficial d'Idiomes tenen una durada de 80 hores, a raó de 4 hores diàries, sempre pel matí. Cada curs té un mínim de 12 persones i un màxim de 20. Promoure el coneixement i l'ús de la llengua catalana entre les persones que treballen al sector del comerç en el barri de Sant Pere. Aquest és l'objectiu del conveni que aquest dimecres han signat els representants del Centre de Normalització Lingüística de Terrassa-Rubí i l'Eix Comercial de Sant Pere. El regidor president del Centre de Normalització Lingüística, Amadeu Aguado, i el president de l'Associació de Comerciants Eix Comercial de Sant Pere, Joan Matalló, han estat els encarregats de signar aquest conveni. El comerç, sempre ho diem, no? És una pràctica habitual o una eina molt pràctica per aprendre l'idioma, no? Del que està darrere el taulell d'aquell que va a comprar, i amb determinats elements com domèstics, amb els quals se'ls ha de posar un nom, com són tots aquells productes que es venen des de la parada. No? Que ara és un protocol signar el document aquest per deixar constància, doncs, que nosaltres hi col·laborem i tal, però que fa molt de temps que ho venim fent, conscient o inconscientment. O sigui, nosaltres tota la vida hem parlat en català i inconscientment, doncs, on continuem parlant. I ajudem a les persones que poden tenir més dificultat, doncs, a que la vagin aprenent. L'acord entre el Centre de Normalització Lingüística i els comerciants de Sant Pere també contempla l'aplicació del voluntariat per la llengua. Es tracta d'un programa que facilita que totes les persones majors d'edat que tenen coneixements bàsics de català i es volen llançar a parlar-lo, el puguin practicar en un context real i distès i que les que el parlen habitualment no canviïn de llengua innecessàriament. Quadrant.0 ha acollit aquest dimecres a la tarda la jornada Eines i recursos per a entitats esportives, organitzada per l'empresa terrassenca Enjoy Sports Network i la sabadellenca Playoff Informàtica. Unes 40 persones que representaven a diferents entitats esportives de Terrassa i de fora de la ciutat han assistit a aquesta trobada, que tenia com a objectiu presentar la xarxa social de col·lectius Enjoy, una eina de comunicació però també de gestió integral i de serveis que ha d'ajudar els clubs esportius en el seu
seu dia a dia a un cost assequible. Estem oferint d'alguna manera seus socials virtuals, de poder tenir un punt de trobada, un punt on generar tota la seva activitat. Per nosaltres molt important és el tema d'aconseguir fidelitzar els seus socis i de poder incrementar i donar capacitat de generar recursos a través de la posta en valor d'aquests socis, perquè hi ha tota una sèrie de serveis associats que precisament si els socis d'aquells clubs fan ús dels mateixos acabaran aportant retorn econòmic i de servei en els propis clubs. En un parell d'anys m'atreveixo a dir que un 20 o un 25% dels pressupostos dels clubs sortirà a través d'eines com Enjoy. D'Enjoy o d'eines com Enjoy. La xarxa social Enjoy ja està operativa i en breu tindrà la seva pròpia aplicació per a dispositius mòbils i tauletes. Una sèrie de servicis anexos. La waterpolista del Club Natació Terrassa Anna Roldán ha entrat en la llista de 21 jugadores que integren la preselecció espanyola juvenil, que està fent una concentració al CAR de Sant Cugat fins al proper diumenge. L'equip espanyol està preparant el Campionat del Món Juvenil, que se celebrarà a Madrid del 25 al 31 d'agost. Després d'aquesta concentració, 3 jugadores seran descartades i 18 viatjaran fins a Holanda i Grècia, on la selecció espanyola afrontarà 2 concentracions preparatòries més abans d'afrontar la gran cita d'aquest estiu. En aquesta convocatòria també hi figura l'entrenador del primer equip femení de natació, Xavi Pérez, com a membre del cos tècnic. Qui també aspira a disputar el Mundial Juvenil de Waterpolo, però en categoria masculina, és Xavi Serra. El jugador del Club Natació Terrassa ha superat el primer triatge i ha entrat en la llista de 14 jugadors preseleccionats que disputarà amb el combinat júnior i juvenil, la Bikeles Cup. Aquest torneig preparatori grec, que comença aquest divendres i s'allarga fins diumenge, ha de servir a la selecció espanyola masculina per preparar les 2 competicions internacionals d'aquest estiu, el Mundial de Turquia, del 2 al 10 d'agost, i l'Europeu Júnior, que tindrà lloc a Geòrgia, del 24 al 31 del mateix mes. El Club Natació Terrassa ha sumat 4 medalles més en la segona jornada del Campionat de Catalunya Júnior Open d'estiu de natació, que s'està celebrant a les instal·lacions del Centre Natació Mataró. El quartet masculí del 4x200 metres lliures, format per Enric Cristóbal, Pau García, Marc Melero i David Llamas, s'ha proclamat aquest dimecres subcampió de Catalunya. Mateix podi a la prova femenina en un equip integrat per Irene García de Dios, Mònica López, Paula López i Maria Buch. El Club Natació Sabadell ha estat el guanyador en totes dues categories. La delegació garenca ha sumat 2 podis més en proves individuals. Paula López ha aconseguit la seva segona medalla del dia, la de bronze, en els 400 metres lliures, mateix medall per Enric Cristóbal en els 50 lliures. A aquestes 4 medalles s'han d'afegir les aconseguides pel Club Natació Terrassa en la jornada de dimarts, l'or per al relleu femení del 4x100 metres lliures i els bronzes de Cristóbal i García de Dios en els 200 lliures. El Campionat de Catalunya és una competició oberta a la participació de nedadors absoluts i infantils, que no compten, però, a l'hora d'aconseguir medalles. Albert Puig hi ha pres part aconseguint la victòria en els 1.500 metres lliures, establint un nou rècord de Terrassa absolut. Triomf també per a Carla Campo en els 50 metres papallona. Després de l'èxit de participació que va suposar el d'etapa en tapa d'aquest any, un grup de bars del centre ha volgut continuar amb aquesta embranzida gastronòmica de petit format. Els establiments que queden sota la plaça Vella han iniciat el denominat Tapes i Mames, que estableix els dimecres com el dia de la tapa i la beguda a 2,50 €. En aquest cas es pot escollir vi, cava o cervesa. Cada bar escull la seva tapa i la canvia cada setmana. L'oferta es manté tot l'any. L'objectiu és atreure clients cap a aquesta zona del centre que està una mica més amagada. Nosotros como estamos un poco más alejados del centro, somos centro, pero estamos siempre en calles menos transitadas y funciona todo muy bien, pues decidimos entre todos los locales, bares que estamos aquí un poco más escondidos, seguir haciendo el tapa y mamas, sota Vella, pues estamos bajo la plaza Vella. Y bueno, y la gente le ha gustado la idea y todo el mundo está muy, muy colaborador. Todo el mundo espera que venga el viernes, pregunta, o que venga el miércoles, pregunta y todo. La gente le ha gustado. Als promotors del Tapes i Mames també els agradaria que aquesta idea s'escampés per altres zones de la ciutat, per estimular l'activitat a bars i restaurants.
Això, o el que ens agradaria és que altres zones de Terrassa s'ho agafessin, de dir, doncs vinga, nosaltres els dijous, no sé, per exemple, Vall Paradís, doncs els bars de Vall Paradís, fem el Tapes i Mames Vall Paradís i ho fem els dijous, o les Arenes, ho fem els dissabtes. I això que estaria molt bé perquè dinamitzaries tot el que és el públic, el faries bellugar i, evidentment, és una ajuda. Aquí no és innegable que és una ajuda. Els bars que cada dimecres ofereixen el Tapes i Mames són el Tres Cus, el Cafè Teatre, el Flamenco Cojo, la Vinotec, Àgora, Calgendre, el Petit Cafè i Tocats per la Tramuntana.